Què tal? Què estàs fent? Treballant. Tu sempre tan treballador. Deixa'm, que ja t'he dit que estic treballant, Val, sisplau. no et molesto més, Vale. eh? Ok, Vinga, gràcies. guapo. Em portes un cafè? Sí. Vale, gràcies. Comencem. Et diré que estic molt content de que vegis els meus vídeos. Escolto, Manel! Bon dia! Bona tarda! Què tal, com esteu? Com va? Com va? Com passa? Estàs? Què passa? Estem a l'estudi 2 d'ICAT. I qui ets, per cert? Jo sóc el Dimas Torrent. Jo sóc el Gerard Jové. I jo sóc el Camerino. Vamos, vamos. Amb qui estem avui? Avui ens acompanya un grupàs. Uf. Hem de dir que... Teníem moltes ganes sí, de que vinguessin. L'escoltem molt, molt, molt. I res, us presentem a la Élite! Sí! Hello, hello. Com va? Com esteu? Doncs molt bé. També. Sí, un dia d'entrevistes per Barcelona sempre és un bon dia. Molt bé. I tant. Bueno, molt bé. Nosaltres estem molt bé. La veritat que, de veritat que teníem moltes ganes de que vinguéssiu perquè no sé quan fa, però fa un any o dos que estem escoltant la Élite. Sí. Sí, sí, I, sí. I ens agrada, molt. Llavors teníem ganes de que vinguéssiu al nostre programa. Us hem demanat que ens porteu un queco. I l'Élite que ha fet no ens ha portat un queco qualsevol. El queco. El senyor queco. El senyor queco. Bueno, no cabien a la caixa, així que hem hagut de ficar-lo dins d'una caixa de basura. Està la basura, la portem. Si la pots anar a buscar i claro. Ens l'apropeu. Al final del programa us donarem el vostre queco, que vam portar la... La Belén Barenys i la Irene Moray. Ah, súper. Ah, a veure, aquest, jo no sé si li agradarà molt a la persona que li toqui, però bueno ja veurem. Qui és la pròxima persona? Sorprès. Sí, vale. En privat, això en privat. Vale. Veniu a presentar el vostre nou disc, que és Directos a l'Infierno. I, correcte. Bueno, l'hem escoltat, està guapíssim. És un discàs, eh? Merci. Felicitats. Mola molt. Gràcies. Si voleu, podem escoltar exacte. Una mica de Sangre Azul. Vinga. Està molt guapa. Quina lletra, eh? Aquí. És que... Ara sí. No. Guapíssim. Ens encanta. I res, bueno, jo us volia demanar, per si algú que no té ni idea de panorama musical català i no sap qui és la Élite, vull que expliqueu qui és la Élite. Què sou, qui sou, què feu... Bueno... La Élite... La màfia de la música en català, però cantada en castellà. Correcte. Bueno... A mi em sembla bona... Em sembla una superbona descripció, però s'ha de dir que en aquest últim disc... Sí. Hi ha una que... Tenim un regalet, sí, que és una cançó en català, una versió d'un grup de la vora del nostre poble. Nosaltres som de Tàrrega i els de Pànic són de Cervera. I sí, hem fet un petit homenatge a ells i a la música en català. Jo ara us haig de fer una pregunta molt sèria, potser la més sèria que us han fet mai. Vinga, endavant. Jo us vull preguntar què opineu d'això? Buah, m'encanten els TikToks aquests, espectacular. És que... Jo estic fora, eh? Però el que és la imatge m'encanta. Bueno, els negros. Ho ensenyo... Perquè es vegui bé. Uah, són els meus TikToks preferits. Que... Són molt graciosos. Sí, què està passant a TikTok ara? És un TikTok que és un tio que porta imatges com aquestes, que no tenen trobies. Molt sentit, vale. I les ensenya a la gent sense dir res. Però la gent només... més random. Ah, vale. Sí, sí, amb la penya o algun random. Al metro sí. O algú comprant vale, al supermercat. Vale. Sí. Sí. Pues, hòstia, quina curiositat que hagis just fet aquesta pregunta, perquè jo també us volia preguntar que què opineu d'això. És el mateix, no? Sí. No arriba a cap diferència. Pràcticament és la mateixa imatge, sí. Però... Ensenya. Sí, sí.
Aquí sí, tenim... és la versió humana. Sí, exacte. És que jo crec que aquella foto es va fer pensant en aquesta, agafant aquesta de base. Es va inspirar. La referència. Bueno, aquesta la deixarem per aquí, que jo crec que està bastant guapa. M'encanta. Per deixar-la aquí. Hòstia, jo crec que la podríem deixar ja forever, sí, sí, no? Crec que sí. Si ens deixen... Sí. Sí. Aquesta és la cosa. Jo he fet avui una feina amb ChatGPT, en la qual... He creat diferents històries o sigui, i títols... O sigui, has dit... El que vols dir és que no has fet la feina. No, jo l'he fet. He fet la feina amb... Jo l'he fet, però hi ha una cosa que és molt important, que és saber delegar. Clar, i he sabut delegar aquesta feina al meu amic i company, un programa informàtic que tinc a l'ordinador. Ha sortit molt bé, molt bé. He generat unes quantes històries que podrien ser temes vostres. I m'heu de dir quin d'aquests és un tema vostre i quin no. Hi ha un només que és un tema vostre, vale? Vale. Llavors us dic les cançons. La cançó número 1, El pollastre vegà. És una història d'un pollastre que es rebel·la contra el sistema alimentari i decideix convertir-se en vegà. Malgrat les mirades de desaprovació dels altres pollastres de la granja, al final es menja tots els pollastres del corral perquè el deixin de jutjar. Línia destacada de la cançó: no menjaré més blat, sóc un pollastre avançat. Bé, això per ara no sona tema vostre, no? No. No, però podria arribar-ho a ser, eh? Jo sí, literalment, sí. El que li he dit a la intel·ligència artificial és que em generi música amb l'estil de la Elite Punk. Vale, el següent crec que quadra encara més amb vosaltres i jo crec que és molt possible que sigui un tema vostre. Cervesa i croissant, es diu. Amb aquesta cançó, la Elite presenta un himne a l'esmorzar més random de la història. Parla d'un matí de ressaca on la combinació d'una cervesa i un croissant sembla l'única solució possible per recuperar-se. És que això és real, o sigui, és d'after. Sí, sí. És que te'n vas al bar d'after que no hi ha res més obert i te demanes un croissant per menjar alguna cosa. Esmorzar europeu. Claro. Cervesa, croissant i piti. Exacte. Sí, sí. A mi és que m'està recordant el llibre, això. Sí, eh? De la vida del croissant, sí. No sé si això és un tema vostre, tampoc, però... Bueno, podria ser, també. Podria ser. Sí, sí, sí. Pues ell m'ha generat inclús una tornada de la cançó, que és: cervesa i croissant, no em jutgis, germà. Sóc un gourmet de la nit i no em fa res mal. Buah. És que les són barres, les barres són molt barres. Poesia. Bueno, com és la de la nit, perdó? El què? La de la nit? Sóc un... Gourmet de la nit. Això em sona increïble. Això mola molt. Això és increïble. Jo això he dit, això és full élite. Això podria... Powerburkers, no? Com es diuen aquells? Powerburkers, no? De Vic, boníssims. Pues... Són bastant guapes, aquests. Pues bueno, per ara no. Ja passem a una de les últimes, que és el lloro maratonià. Aquesta jo l'he descartat. Jo aquesta no em crec que sigui vostra, però... Igual pel següent disc, igual sí, igual la teniu preparada i no ho sabia. Un dels hits més coneguts de la Élite. Cançó motivacional sobre un lloro que decideix córrer una marató per demostrar que pot fer més que repetir paraules. Al final només corre un quilòmetre i es rendeix. Spoiler, acaba trossejat a un Kentucky Fried Chicken. Fuà, molt guapa, també. Sí. Un dels millors temes de la Élite, sí. La penúltima, que és Gat de Festa. Ui, aquesta ens l'han copiat, la Ia ens l'ha copiat, Gat de Festa. Sí, Gat de Festa ens l'ha copiat. El Gat Fiestero, en altres hi ha la pegatina. És que és això, perquè a més el logo, hi ha un gat. En el, o sigui, vosaltres és el logo... Del Gato Negro. Del Gato Negro. Del Contento, sí. Contento Ser Feo, no? I amb aquest disc també hi ha una cançó que parla... Ah, dels Gatos Callejeros. Los Gatos Callejeros. Sí, exacte. Pues això... Bueno, aquesta cançó va sobre... fica't, la cançó de la Élite, Gato de Fiesta, tracta sobre un gat que es cola a totes les festes del barri, balla sobre les taules i roba begudes a la gent. Al final de la nit desapareix sense deixar rastre. Sí, ojo, sí, amb altres. Això sembla el gato con botes, eh? Sí, ha fet una descripció de... Però és que sembla un col·lega de la cançó de Gatos Callejeros, com un dels membres de la crew d'aquesta cançó. De gats. És aquest, segur. 100%, eh? Hòstia, és com que la intel·ligència artificial s'ha ficat com... S'ha ficat molt dintre. Sí. Ah. Vale, i també tenim tornada, tenim part de la lletra escrita, i és un gat, és un rei, cau dempeus, no sap on és, amb el ronroneig a tope, es queda fins les 3. Uau, les tornades són brutals, eh? Espectacular. Vale, bueno, i tirarem ja amb l'última, que jo crec que fins ara no eren històries vostres. Aquesta no ho sé, perquè també em sona bastant com aquestes, eh? Però Perro Pantera. La cançó Perro Pantera de la Élite parla sobre un gos mig pantera, una criatura poderosa, misteriosa i una mica perillosa. Tot i que sembla amenaçador i podria fer por, el missatge és contradictori i irònic, ja que insisteix que el pots tocar. Jo crec...
és... Que... Aquesta. Aquesta, no? Aquesta, 100%. Aquesta, 100%. Però a mi me la fiquen al costat de les altres, jo perquè m'he escoltat el disc i me la sé i tal, però m'ho fiquen al costat dels altres i dubtaria, eh? Sí, no, no, no canvia gaire. Està bastant... Aquesta cançó està guapa, eh? Sí? Aquesta cançó i... m'encanta. I a sobre dieu com que el gos sí, com... roba mòbils o... Sí, fa, sí. Bueno, lo... bueno, lia, sí. Però és com... Lo puedes tocar, no un et preocupis. Perro gato, un perro gato. Sí. Un perro gato de la noche. Un perro gato de la noche. Gourmet de la noche. Molt bé, doncs oficialment els gourmets de la noche, la élite, saben la seva pròpia música i ha quedat clar que la IA no pot imitar la élite. Vosaltres us ho supereu amb creces. Només sí. Ho pot fer millor que nosaltres, la IA. No, per ara no, per ara no. Bueno, un aplaudiment per l'Élite. Va, va, va. Bravo. Molt bé, i ara... Doncs res, agafo jo la nova secció. Com els vostres... Espera. Oh, sí. Crec que és moment porró. Porró time. Crec que estem maquinant molt ràpids i crec que s'ha de fer una paradeta d'as i veure una mica porró. Hosti, això... Sí, sí. No, però m'agradaria intentar-ho com fan els padrins. Que s'ha de treure el tap, per això. L'ull. Fes-ho, fes-ho. Tu tires a l'ull, no?, i fas com un rastre que et vagi a la boca. Ojo. Sí, la cosa és com apuntar a l'ull amb això. Però, bueno, no, però és superxungo, sí, això, sí. No ho pots fer, tio. O sigui, no, fan com, a part es tapen aquí un tros i fan... El... Ara, començarem intentant a la boca i si em vega així... Vinga. Vale! Hòstia! Molt bé. Està molt bé. No, tirar-s'ho a l'ull... No, ho has clavat. Ha sigut real. Mira. Hòstia. Mare meva! Ai, cabrón. Aquesta penya sap, ja... Bueno, alguns saben més que altres, però... Gerard, Vinga, va. Vinga, va. Abre. Uah, molt bé. Boníssima. Bueno, estic refrescant, la veritat. Ara ja veuràs, ara em toca. No, tu ja em vas mullar. És que la setmana passada li vaig donar jo a ell i va acabar... Ara s'ha vengat. Molt bé. Vale, bastant bé. Olé. No, aquí tenim dominat. Bueno. Això és... Bueno, increïble tècnica de l'Élite per veure de porró, eh? Això... Es podria millorar, però... Es fotran fora algun dia per... mullar-ho tot. És que al final s'acartonarà la taula i començarà com de tant aigua que tirem tot el dia. Vinga. Bueno, el que deia, els vostres dos discs que heu tret aquest any, un és Escaleras al Cielo i aquest és Directos al Infierno. Llavors, agafant aquests dos conceptes de cel i infern, he preparat un petit joc on us diré dos noms o dos conceptes de la cultura catalana i entre els dos heu de decidir a un el foteu cap a l'infern, a l'altre cap al cel. Vale. Redis? Vinga, let's go. Vinga, començo amb els primers. A veure. Perquè tinc liada aquí. Jordi Sánchez i Joel Joan, els dos protes de Plats Bruts. Home, a veure, el cel, el Joel Joan, no? 100%, perquè és el típic vídeo que tenen en el barco, tot sí, loco. Sí. Bueno. Es mereix en el cel. Sí. I l'altre, ha anat molt a, lo que, a la que s'avecina, crec, o alguna cosa així. Sí. Ara, està sí. Bé, però... Canse. A mi, bé. Jo estic d'acord. Sí. Exacte. Està bé, sí. Ho veig bé. Vale, segon. Uf, la següent és dura, eh? És dura, eh? Doraemon i Shin-chan. Fuà, Shin-chan a l'infern, 100%, eh? Shin-chan a l'infern? No, s'ho passarà bé, és un dimoni, tio. És un dimoni. Però pot fer més bona feina al cel. Sí, pot ser. El Doraemon, tio, una mica més divertit. El Doraemon és un pesat, tio. I el Nobita? Fuà, el Nobita és que ni al cel ni a l'infern, tio. A un lloc pitjor. Hòstia, però m'agrada o sigui, que ho esteu pensant com, hòstia, pot fer més bé si va a tal lloc, com pensant en el benestar comú, eh? I pensar a Shin-chan ensenyant el cul als sants i a... Això pot estar guapíssim. Li donarà vida al cel, que és el que es necessita. Vinga, va. Vale. Anem-hi. Doncs vinga, pel cielo. Següent. Manel Vidal i Joel Díaz. Ai. Igual els deixaria a la terra una bona temporada. Sí, castigats a la terra, tio. Hi ha molta feina aquí, també. Vinga, va, mulleu-vos. A veure... Seguint la lògica anterior... Seguint la lògica anterior... Els dos haurien d'anar al cel. Sí. Els dos haurien d'anar al cel, sí. Perquè és que no portaran res a l'infern. Saps? No? Jo crec que a l'infern li també falta... Bueno, doncs llavors, igual a l'infern, jo... Qui pot aportar més?
El Joel, no? Igual a l'infern. Jo crec que el Joel acabaria sent el rei de l'infern, eh? S'acabaria guanyant a la gent, eh? Sí, com un satan català. Sí, és que 100%. Sí, sí, podria fer fins i tot mal a l'infern. Sí, exacte. Perquè això està molt bé. El Manel també, eh? Doncs vinga. Sí, sí. Següent. Un besito pels dos. Lluís Jacq i Joan Manel Serrat. Bueno, bueno. A veure... A veure, aquesta és la típica que el Lluís Jacq és com el bo, mira, no? Saps què faria jo? Saps què faria amb aquests dos? Lluís Jacq és el bo? No, jo ho tinc. A veure. El Lluís Jacq jo l'enviaria a Espanya i el Serrat a Lleida, tio. A Lleida l'enviaria, ja està. Següent, Fuet i Botifarra. Home, entra Botifarra blanca. Clar, Botifarra de tot tipus. Aleshores, o sigui, Botifarra sí, Fuet com no tant. Perquè Botifar, si tens tots els tipus, totes les varietats... És que és això, eh? Ja tens una mica... O sigui, ja donen com més joc. I si us diuen que Fuet és Fuet Casa Tarradellas, vull dir, no és com el típic artesà de fira... Potser el Fuet ja s'ha nacionalitzat molt, sí. I la Botifarra es manté com molt... Sí, underground. Sí, està... no? Ha. Sí. Què fem? Botifarra al cel Botifarra i... Ja està. Emma Vilarasau i David Verdaguer. Mira, jo si la Emma Vilarasau vol anar al cel... És Bruts, això, o no? No, de Vendel Pla. Vendel Pla, la Casa en Flames. La Casa en Flames. Sí, jo no? si la Emma vol anar al cel, al cel. Si vol anar a l'infern, a l'infern. El que vulgui. El que vulgui. Molt bé. Hey. I l'altre no li deixaries triar? L'altre qui era, l'altre? El Verdaguer, el David Verdaguer. És que m'ha comprat emblema... Pues ell... És que fa pinta que li agrada l'infern, també, llavors, sigui molt cel. Molt bé. Llavors... Sí, per putejar, no? Sí, el cel per putejar. Vinga. De conya. La següent. Jordi Pujol i Montserrat Caballé. Jordi Pujol, on estigui jo. El vols a prop, eh? El vols a prop. La que el, sí, i que no es pot triar, perquè sempre ha fet el que ha volgut, llavors no som qui per triar. Jordi Pujol sempre farà el que vulgui. I per descarte, a la Montserrat Caballé... Pues em sap molt greu, però on, a l'altre lloc. A l'infern, perquè així si nosaltres estem al cel no la sentirem, almenys, no saps? Vinga, molt bé. Em sembla de conya. Uau, o sigui, jo el que estic descobrint és que som molt diplomàtics, l'élite, vull dir... És que quan parlem del president... Doneu... Ja veig. I el president, Vinga, següent. La llum o la francesa? Com? Aquesta... Ah, no? vale, sí, la llum, ja està. Les teniu ubicades? A la llum no la tinc, a la francesa sí que la tinc ubicada. La llum no sé qui és, no sé qui és. Però bueno, és llum, llavors hauria d'anar al cel si és llum, no? S'ha d'il·luminar. Sí. Bueno, o no, llavors a l'infern. Ah, per il·luminar una mica l'infern. Sí, molt poètic, mola. Vinga. És que tot ho estan justificant per no mullar-se, Claro. És que... Vinga, va, aquí us podeu mullar. Sí, sí. Caganer o cagatió? Hòstia. Dureta, aquesta. Dos estampes de la cultura catalana. Si l'infern és com l'Odolent, el cagatió se'n va al puto infern directe. Llavors, caganer a l'infern. Caganer? Sí. No. El caganer al cel. Cagatió, tio, al puto infern, que és una merda, tio. O sigui, li piques allà perquè et doni tres xutxeries i és un tronc. Ja, i a part no existeix, A part no existeix. A sobre, el cagatió... crema bé a l'infern, vull dir. Claro. Sí, és veritat, Ara que... sí. És útil, és útil. Sí. Diosito i un predito. Boom. Això és dur. Perquè... A l'infern, els dos. A l'infern, és el nostre lloc. A l'infern? És la nostra naturalesa. I escaleres al cielo, què? És que allò va ser abans. Eren escaleres para bajar, no? Claro. Del cielo. No, és que clar, eren escaleres que no vol dir... Per tirar-vos en ficat. No vol dir que en cap moment hi arribéssim. O sigui, estàvem a les escales. Llavors van dir, la merda, tio, torna a baixar que... Vinga, va, us ho passo a l'infern els dos. Doncs res, ja ho tenim. Ja ho tenim. Ja està. Vale. Bravo. O continuem amb programa? No, continuem amb programa. Estem en programa. Sí, és que... Podria ser, que haguéssim parlat. No, res, per acabar, anem a descobrir
el Queco. Ah, clar, que l'hem d'obrir tot això. Primer, però primer us donem, el que us van portar la Irene Moray i la Belén Barenys. Vosaltres dèieu que igual no li agrada molt o no li serveix molt a la següent persona, no? Bueno, depèn de com sigui aquesta persona. Pues a veure si us serveix a vosaltres això. Vinga, per ara, tot vostre. Dic que l'envoltori és super cute. Sí. Molt maco. A veure... Això podem arribar a obrir? Hòstia, de puta mare, eh? A veure, home, què és ja. Això? Dios. Vale. Això ens serà molt útil. Això és una targeta d'un fisio. És una targeta d'un fisio que ens va donar la Belén. Ens va recomanar no anar-hi. Ah. Sí, ens va dir però, que era una merda. Però vosaltres mateixos. Vale, bueno. Bueno, però algú ens servirà. Sí, la targeta ens servirà. Jo I vaig això, dir... Bueno, un xupa-xup molt gran. Un gegant. També tu que has deixat de fumar ara... Sí, a mi em van guai. Home, però pues això... Ah. Ei, clavat. Molt bé, molt bé. Clavat. Bueno, doncs... Pues, merci. Molt bé. El... Gràcies a la Irene Moray i la Belén Barenys. I ara, ara anem sí. a obrir... El momento. El momento llegado. Fa una mica de vergonya, en veritat, tio. És que és molt bueno. Guai. A veure, espera, traiem això un moment. A veure, és una cosa que molta penya li molaria tindre a casa. Sí. Hòstia, i molta pesa, altra que no li agradaria tindre a casa. Pesa bastant. Sí, jo espero que no vingui ningú a emportar-se la següent. Oh, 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 oh! El toro! El toret. Oh. Bravo! Mare meva! Pare, és bo, eh? És increïble, eh? Pesa o no pesa? Pesa un colló sí, i mig. Sí. Això passa, jo crec, passa a ser o el, és el primer o el... Sí. Allà de quecos que ens han portat, eh? Sí, sí. Que il·lusió. 100%, hòstia. Però em fa molta ràbia sempre que ens porten un queco. Ja. Penso, ai, que guai, ara ens el fiquem per aquí. I després dic, hòstia, no, que l'hem de regalar el següent. Ja. Bueno, ja li direm al següent que porti una motxilla o alguna cosa per emportar-se el seu queco. Hòstia, moltes gràcies, eh? Deixem-ho per aquí, moltes gràcies. Fica-ho per allà, sobre la caixa, o sigui. Vinga, va. I ja està. Jo ara toco la campana. Vinga, va. No té cap utilitat tocar la campana. Simplement era per fer l'obstada de tocar la campana. Celebrazione. I ja està. I hem acabat, ja està. Si voleu un últim porró... O ja l'heu mirat molt. Jo crec que li donaria una segona oportunitat. Tu vols intentar-ho fer-ho bé. Vull una segona oportunitat. Vinga, va. Vinga, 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 Diosito. Has de començar de molt a prop, tio. Si comences de lluny... I vas allunyant, va d'allunyant. Ara, ara, ara. Molt bé, molt bé. Ara, ara. Epa, bravo. Jo tenia un xicle, tio. Bueno, ara sí, ara sí, ara ja estem. Això ha sigut final perfecte. Gràcies per venir, nois. Moltes gràcies. Ha sigut un plaer tenir-vos aquí i res, seguirem escoltant el nou disc. I res, per vosaltres que esteu aquí a casa, pues recordar-vos que, hòstia, ja us ho hem repetit molt. Cultura jove. Hola, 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 la que has triat. Cultura jove. Teniu preus especials per veure de tot, si us plau. Aneu-hi, vull dir, hi ha... Què hi ha? Música? Teatre? Circ? Circ? Dansa? Me les treus abans que les digui, és que... Bueno, ja. Aneu ja, aneu corrents. Home, això sí, què passa? Sí. Heu de tenir entre 18 i 30. I bé, ens veiem la setmana que ve. I ja està. Nou convidat, molt també... I sobretot... Consumiu cultura! Consumiu cultura, eh? Consumiu cultura! Basta ja. Home! Adéu! Aquí todo me da igual. Nunca